Sí. Bona nit. I gràcies per ser aquí. Ingràvida. Em vas contar que volaves suau. Ingràvida. Em vas contar que volaves sobre camps florits. A baix, flors de tots colors. Gallarets d'un roig intens, quasi púrpura. Es bronxaven enmig de camps verd maragda. Volaves i volaves suaument. A baix, els camps plens de flors, petites, diminutes, d'un blau intens, quasi lila. Altres, d'un groc daurat, brillants com el sol. I eres feliç, molt feliç. Em vas contar que sonava una música desconeguda, bellíssima, i sobtadament estaves dins d'una catedral meravellosa. Els vitralls de colors, roig, rubí, quasi púrpura, groc, daurat, quasi d'or, blau, intens, quasi lila. La música sonava i sonava i tu alçaves els ulls, amunt, amunt, més amunt, contemplant la llum transmutada en petites volves de colors. I les torres, com agulles, travessaven el cel. La música desconeguda, la catedral també, tot era suau, ingràvid, diferent. I tu t'elevaves amb la música, amunt, amunt, molt amunt. I et vas despertar. Ens vas deixar sobtadament, quan menys ens ho esperàvem. Poc temps després, un calorós matí d'estiu, quan la vida bullia fora. I segur, segur, que ara voles ingràvida sobre camps d'herba verda, espurnejada de vermell, i sobre camps de senzilles flors del camp, vermelles, quasi púrpura, grogues, com l'or, blaves, quasi liles. I t'acompanyava una música desconeguda, mai sentida. Potser és la música de l'univers sencer.